L'altra cara, amb la col·laboració de Grup Soler. Doctor Reniu, què tal, com estem? Molt bé. Gràcies per atendre'ns. La ciutadania es pregunta en quin moment es troba aquest 9-9-N, aquesta nova proposta del president Mas i del seu govern. Per què no ens explica què ens ha proposat el president? Doncs essencialment el que ens hem trobat és que no podíem fer un referèndum, vàrem dotar-nos d'una llei per fer una consulta i davant de les primeres estroncades, les primeres dificultats, la suspensió del Tribunal Constitucional, la decisió ha estat aturar-ho tot i reconvertir-ho en un procés participatiu. Per tant, estem en aquest escenari de dir, escolti'm, ben bé com s'acabarà de vestir aquest procés participatiu i, més enllà del 9-N, veure quins efectes tindrà. El que passa és que un té la sensació que, molts ja ho diuen, això ja ho sabíem que aniria a parar al Tribunal Constitucional, la primera proposta. La sensació de la ciutadania és que no hi havia aquest famós pla B, que els polítics no havien pensat en què passaria l'endemà que el PP portés al Tribunal Constitucional aquesta llei de consultes. Home, jo crec que hi havia dos escenaris aquí. Un escenari és efectivament aquest, de dir, escolta, quan arribi ja veurem què fem, quina resposta hi donem. I l'altre era dir, més enllà de la suspensió, que era previsible, òbviament, això jo crec que cantava a totes les travesses, més enllà de la suspensió, jo crec que hi havia un escenari de poder forçar una mica la màquina en el sentit de, escolti, anem mantenint, per exemple, la campanya institucional, anem tirant endavant l'assignació dels llocs als punts de participació, anem intentant que tots els municipis ens enviïn els coordinadors, anar fent petites passes que sota aquella idea de també provisionalitat o cautelaritat de la mateixa suspensió ens haguessin anat apropant a la línia vermella que hagués estat el moment definitiu per dir, escolti'm, no sé si el 7, el 8 de novembre, el 6 de novembre, el 5 de novembre, però hagués estat el moment de dir, ara ho hem anat fent tot el que podíem, però ja no podem fer més, i per tant aquest sí que és el moment d'aparcar-ho i buscar l'alternativa que en tot cas, jo tinc força clar que són les eleccions plebiscitàries, no pas un procés participatiu com l'actual. El que passa és que la pressa pot fer que hi hagi precipitació perquè està suspesa de forma cautelar, és a dir, el proper mes de febrer-març el Tribunal Constitucional podria dir que aquesta llei de consultes sí que és constitucional i es podria fer realment la consulta que tots pretenien. Aviam, aquí hi ha dues qüestions. Una qüestió és creure que realment el Tribunal Constitucional mantindrà els terminis dels 5 mesos de suspensió i per tant de dictar la resolució. Ho dubto molt. Generalment el Tribunal Constitucional té una mitjana de 4-5 anys en qüestions realment rellevants com siguin aquestes. Però es podria donar la paradoxa de dir, escolti, teníem el 9-N, que tots col·lectivament l'havíem fet com una mica el punt i a part de tot el procés, i per tant havíem d'arribar al 9 de novembre o bé amb una demostració política important i ciutadana al carrer, o bé amb la consulta, o bé amb aquesta alternativa. Paradoxes de la vida ens podem trobar que, com bé dius, més endavant el Tribunal Constitucional, d'aquí un any, d'aquí 2 i mig, acabés dient una cosa que hem mantingut sempre, que és que la llei de consultes no referendàries i de participació ciutadana és plenament legal, s'adiu a l'Estatut i s'adiu a la Constitució, i que la convocatòria entenc jo que també ho era, perquè a fi de comptes se'n deriva d'ella. Però bé, escolta, jo crec que més que anar obrint molts camins possibles d'acció, el que toca és gestionar bé la situació en la que estem. I per tant, un 9-9-N amb aquest format de procés participatiu, que tampoc és ben bé un procés participatiu, però vaja, aquest 9-9-N i després entomar el repte d'unes eleccions plebiscitàries el més aviat possible. Amb vostè parlàvem a principis d'aquest 2014 i posàvem sobre la taula aquelles 5 famoses propostes o opcions que hi havia per arribar a dirimir si Catalunya volia o no volia un estat propi o que la gent pogués participar, fos via eleccions, via consulta. Començàvem dient que la primera proposta l'havia de fer el govern central, fent un referèndum, i acabàvem amb unes eleccions mal anomenades o no existents com a plebiscitàries. Amb la proposta del govern de la Generalitat que hi ha sobre aquest 9-9-N hem perdut força? Ha perdut força el procés? Jo no sé si és que ha perdut força.
nosaltres, quan veiem el cas de dir, escolti, no es pot fer la consulta de cap de les maneres, hi ha dues alternatives, o nosaltres consideràvem dues alternatives que no recomanàvem. Una era tirar pel dret, o sigui, saltar-se totes les legalitats i dir, no, tenim la consulta, portem-la al carrer, traiem les urnes al carrer. Òbviament, un Consell que és assessor del govern no li pot assessorar que se salti la legalitat. Per tant, aquesta la deixàvem descomptada. L'altra que dèiem era, escolti, pot ser que la societat civil, sabem que hi ha Òmnium, que hi ha l'ANC, que hi ha tot un teixit associatiu, volgués tirar endavant algun tipus de consulta, com les que varen fer arran d'Arenys Amunt, i per tant, doncs bé, tirar endavant algun procés aquest. Nosaltres, des de la nostra òptica, tampoc l'aconsellàvem, perquè és molt difícil de garantir valgui la redundància, les garanties democràtiques, que tingui una validesa homologable a nivell internacional, que generi a fi de comptes algun tipus de mandat democràtic, és impossible, i per tant aquests dos escenaris nosaltres els desaconsellàvem. Quina és la situació? Que ara ens trobem que hi ha un escenari que no impulsa la societat civil, sinó que l'impulsa el govern, però amb aquelles característiques de la societat civil que dèiem. Per tant, aquí nosaltres no el consideràvem, però és evident que hi ha dificultats per garantir que, posem pel cas, que tothom tindrà punts de participació prop, que es garantiran totes i cadascuna de les garanties procedimentals d'un procés de participació, d'un procés electoral, que totes les institucions o tots els actors podran fer campanya o hi haurà un debat, etc. Per tant, aquí nosaltres no hi entràvem perquè no ho consideràvem, però és que a més s'assembla força a una consulta ciutadana, com havien estat les d'Areny. Per tant, com a manifestació política és important, però no se'n deriva, diguéssim, efectes allò immediats. Estem a 20 dies gairebé del 9 de novembre. Hi ha moltes persones al carrer que encara es pregunten què haig de fer jo el 9 de novembre per poder participar en aquesta nova consulta. Amb la informació que tenim, i la que s'ha anat fent pública, sobretot per part del portaveu del Govern de la Generalitat i conseller de la Presidència i també per mitjans de comunicació, l'escenari es dibuixa de la següent manera. Es faran públics uns punts de participació, inicialment als instituts de secundària dels diferents municipis. Òbviament, no a tots els municipis hi ha institut de secundària. Es veu, o almenys se sap, que s'està intentant d'obtenir altres punts de participació en municipis on no n'hi ha. Per tant, no seran els mateixos llocs on anem a votar habitualment. Anirem en aquest institut, en aquest punt de participació on no n'hi hagi, i directament, en funció de com distribueixin les meses, sembla que serà per la primera lletra del cognom de cadascú de nosaltres, anirem a la mesa amb el DNI, ens registrarem i podrem votar. En principi, aquesta és la informació que a hores d'ara coneixem. Per tant, com veu, diguéssim, és molt diferent d'una pràctica normal d'un procés electoral on, per exemple, t'envia una butlleta del cens dient a quina mesa, quin districte pertanys, a quina mesa, a quin punt de participació has d'anar. Per tant, diferent en aquest sentit. Però, per tant, podríem dir que abans jugàvem amb un cens i ara la base de dades, el cens, el crearan els mateixos ciutadans que es vagin a registrar aquell mateix dia. Més que el cens, la llista de participants, un registre dels participants. Tècnicament no és un cens, clar. El nou ministre de Justícia deia que es plantejarien fins i tot impugnar aquesta possible base de dades, aquests noms amb els quals participarien. Veu que d'aquí al 9 de novembre el govern central pugui fer un altre pas per tornar a impugnar, per tornar a declarar inconstitucional aquesta nova consulta? Aviam, pel tema del cens ho trobo molt complicat, perquè, de fet, si és un arxiu que ha de gestionar el govern, en aquest cas, en tant que és el que està promovent aquest procés, pot crear un govern, pot crear un fitxer amb unes característiques d'inscripció voluntària i d'una utilització molt determinada per la qüestió que sigui. Per tant, aquí la llei de protecció de dades jo crec que empararia aquest registre. Però és que, a més, fixis, és un registre que es farà el dia 9 i s'estarà fent el dia 9. Per tant, l'impugnació quan arribarà? A les 8:05, a les 7 de la tarda, a l'any demà? Jo crec que aquí no té recorregut. Altra cosa seria si en la preparació de tot el procés participatiu la Generalitat comencés a dictar alguna ordre, algun decret, algun acte administratiu que en quedi constància, no només verbal, que en quedi constància on aquí sí que el govern espanyol pot iniciar un tràmit d'impugnació. Sempre que hi ha un acte administratiu per qualsevol administració, és impugnable, és revisable, és denunciable.
Llavors aquí veurem si realment mantenen aquesta voluntat de negar tot o si, en canvi, com sembla que poden estar considerant, entenen que aquest és un procés més d'expressió, de manifestació política, més que no pas un procés realment de decisió, amb efectes immediats o amb algun tipus de consideració addicional. M'agradaria parlar d'altres temes ja no tan relacionats amb com ho hem de fer-ho aquest 9-9 de novembre, sinó amb altres temes també de la política. Si ens posem objectivament vostè com a politòleg, si hagués d'assessorar a Mariano Rajoy, se l'ha criticat molt perquè no ha donat el vistiplau a un procés com aquest. Veient l'Espanya que tenim avui en dia, 2014, vostè com a assessor de Rajoy li hagués dit deixi'ls votar? Em costa posar-me en la pell d'un assessor de Rajoy, però jo ho vaig dir fa temps, que realment el primer que li hagués dit és que entomés el repte i que no optés primer de tot per una confrontació. Una confrontació en el sentit de negar qualsevol possibilitat. Amb el mateix esquema que el 12 de desembre es va acordar la data i la pregunta, i recordem que és una pregunta enllaçada, que per tant acabàvem tenint tres opcions, el sí que equival a caminar cap a un estat independent, el sí no, que era aquella opció tercera viista, federalista, que no sabem ben bé però que es definia, i el no, que era l'statu quo. Jo crec que aquí Rajoy hagués pogut jugar molt millor la carta de, presentar-se com a demòcrata i per tant no impugnar res. A fi de comptes és una llei que ha seguit procedimentalment tots els tràmits amb totes les garanties, té un dictamen del Consell de Garanties Estatutàries que n'avala l'estatuïtat i la constitucionalitat. Per tant, jo li hagués dit no impugnis res i en tot cas negocia una presència forta i efectiva del govern de l'Estat i de les forces diguem-ne més proclius a l'opció sí no o el no i inclús hagués pogut desactivar en certa manera una part important d'aquests nous votants independentistes, d'aquesta nova gent. Però en l'Espanya que hi ha avui en dia, cedir davant de Catalunya és fer-se l'harakiri ell com a polític i el seu partit pels propers 8 anys? Home, en certa mesura sí. En certa mesura sí. El que passa que totes les enquestes estan apuntant que la davallada del Partit Popular serà impressionant. Serà impressionant no tant per mèrits de l'oposició del Partit Socialista Obrer Espanyol, sinó precisament per demèrits en la seva gestió i per l'aparició de nous actors, tipus Podemos, tipus Guanyem, etc. Però, paradoxalment, Podemos pot arribar a donar la presidència al PP les properes eleccions? Estem massa d'hora per saber-ho. Sembla que és evident que Podemos pot tenir un paper important en el proper Congrés de Diputats, però no oblidem, per exemple, UPyD, que també creix per una altra banda. En aquest sentit, jo sóc molt caut a l'hora d'avaluar si realment Podemos és tan fort com sembla que és. No oblidem que només s'ha presentat a una contesa, que és la contesa de les eleccions europees, on les propostes són gratuïtes, on habitualment hi ha molt poca participació, on realment si aconsegueixes mobilitzar una part important de l'electorat es magnifica per aquesta baixa participació. Per tant, agafem-nos amb calma. Que puguin arribar a tenir 10-12 diputats, jo crec que és plausible, però amb això no acaben condicionant realment el desenvolupament final de la legislatura. És més important també considerar quin grau de creixement pot tenir UPyD, perquè aquest s'alimenta de les dues grans formacions, quina serà la recuperació, si és que es produirà, del Partit Socialista Obrer Espanyol. Està perdent també molts recolzaments, atès que el canvi de lideratge no ha sigut allò la gran esperança blanca, sinó una mica més del mateix. Per tant, jo crec que estem en una situació que és massa agosarat dir si Podemos els hi donaria la presidència al Partit Popular. Ara, jo crec que és bastant evident que tant el Partit Popular com el Partit Socialista Obrer Espanyol patiran i molt. Fins ara els partits catalans, aquests del consens, aquests del passat mes de desembre que presentaven aquesta pregunta, s'omplien la boca dient que després de no sé quantes desenes o centenars d'anys havien aconseguit una unitat de la que molta gent en dubtava que es pogués arribar a aquesta unitat que es trencava la setmana passada. Quina part? Vostè sap que la política no només és el que veiem, sinó una part de representació teatral, una part de postura. Quina part de teatre hi ha en el trencament de l'altre dia? Si és que n'hi ha. Jo crec que més que teatre el que hi ha és també, a fi de comptes, les dificultats en un entorn...
Partim d'una premissa, que jo crec que és bàsica per entendre-ho. A diferència del que succeïa habitualment, tot el procés ha estat embolcallat d'un grau elevadíssim de discreció. Ningú sabia que el 12 de desembre hi hauria un acord per una data, una pregunta. Ningú sabia que les consultes entre els diferents partits anaven succeint-se, que s'anava avançant. Per tant, clar, és molt diferent, tot i que és molt positiu, tirar endavant una negociació a partir d'un escenari de discreció màxima, on no es filtra res, on no s'avança res, i per tant els actors acaben sent deutors del que en diem popularment la foto final, a un escenari on es comença a no poder garantir el decurs dels aconteixements. És a dir, si la discreció ens serveix per anar assolint les fites, benvinguda sigui. Per tant, al darrere, és com un decorat, al darrere queda tot amagat, totes les discussions, que segur que n'hi havia. Vaja, no he estat mai a dins, però segur que n'hi havia de discussions i fortes. Però, escolti, en ares en aquesta discreció i a que s'assolien determinats resultats, com és l'anunci de data i pregunta, es deixa passar tot. En el moment en què això es comença a esbarlar i és normal que hi hagi diferències entre els socis, ja no es comença a mantindre aquesta unitat de criteri, és quan el primer que salta és la discreció. Ho vam veure en algunes d'aquestes trobades on primer sortien els diferents representants dels partits i pràcticament no feien cap declaració, i en d'altres moments en què només sortir ja es bombaven que s'havia trencat tot. Teatre, home, més que teatre jo crec que és una resposta obligada també, diguéssim, de consum intern, exacte. Perquè és dir, hosti, no m'estàs transmetent res de com van les negociacions, perquè m'estàs dient que la discreció és fonamental i que per tant evitem filtracions, però recoi, ara que sembla que no arribem on volíem arribar, escolta, ja aixequem la tapa i que surtin totes les diferències. No ho valoraria tan negativament. Joan Herrera deia l'altre dia que no votaria el 9 de novembre. Es va precipitar? Haurà de corregir aquesta afirmació? Jo entenc que l'afirmació que va fer, i potser en un d'aquests moments això d'aixecar la tapa i dir, escolta, ja la pressió és molta, és com una olla a pressió, hem de buscar una sortida perquè el vapor s'alliberi i no esclati. Jo entenc que Herrera, modestament, crec que potser es va trobar en aquesta situació de dir, escolta, la tensió és acumulada tan gran, la situació no la llegeixo en els termes que jo voldria, per tant, escolta, a mi no m'hi busqueu i per tant no aniré a votar. Si ho hagués formulat d'una altra manera, potser... Si ho hagués formulat d'una altra manera, segurament no estaríem donant-li tanta importància. És a dir, escolti'm, el 9 de novembre no és el que jo volia, per tant, no tinc clar si aniré a participar, però això no treu que hi hagi d'haver o que recolzi una gran mobilització ciutadana per posar en evidència que és Madrid qui no ens deixa votar, qui ens ha forçat en aquesta situació. Si es fixa, l'elaboració del discurs és molt diferent a dir directament, no, escolta, jo no votaré. Per tant, primer, un cert grau de comprensió, però segon, jo crec que iniciativa, el debat intern que sembla que hi ha en aquests moments, els pot forçar perfectament a una recuperació d'aquest discurs i dir, escolti'm, personalment no hi prendré part, en tant que votar, però sí en la mobilització que empara tota aquesta votació. Les persones que són favorables a la consulta del 9 de novembre, moltes aquests dies expressen que això, i ara m'ho deia vostè, no és el que hi havia previst en un inici. D'altres no entendrien que Esquerra Republicana de Catalunya no anés a una llista unitària en unes futures eleccions plebiscitàries, perquè posarien Esquerra en el punt aquell de pensar més en el seu partit que no en un moment de país en el que tots hi han de posar el colze al costat de l'altre. Ui, discrepo i moltíssim. Per què? Doncs mira, intentaré explicar-me. Una cosa és el 9. Hem dit que és una manifestació i, per tant, aquí jo crec que el que ens toquen a tots els que estem en favor del procés per fer-lo avançar i per arribar en aquestes plebiscitàries i posteriorment un mandat democràtic que gestioni o que tiri endavant el procés d'independència, i hem de ser-hi. Ens agradi més, ens agradi menys. Ho considerem més un simulacre, com inclús jo havia manifestat en algun moment si s'arribava a un escenari similar, o realment una consulta amb tots els ets i uts. Això no hi ha problema. Ara bé, quan entrem en el terreny de les eleccions anticipades amb un caràcter plebiscitari,
tenim tres grans opcions. Una opció seria, diguem-ne, anem per la de menys desitjabilitat a la que jo defensaria amb més fermesa i amb més arguments. La primera seria una llista mal dita unitària, on essencialment només hi hagués Convergència Democràtica i Esquerra Republicana. Jo crec que aquí estaríem perdent, com diríem popularment, bous i esquelles pel camí, perquè seria una candidatura que no crec que reflectís ni tot el potencial ni totes les diferents sensibilitats. Generalment, en els processos electorals, 2 més 2, sumar dues formacions amb uns resultats que hagin tingut, 2 més 2 no equival mai a 4, sinó que generalment acaba fent un resultat de 3 o pitjor, perquè hi hauria gent, persones vinculades a Esquerra Republicana que no votarien una llista de Convergència, persones de Convergència que no votarien una llista on hi hagués els líders d'Esquerra Republicana. Per tant, aquí, escolti'm, no en trauríem res de clar. Hi hauria una segona alternativa, jo crec que millor, tot i que també molt difícil d'assolir, que seria el que es ve anomenant, en certa manera, una llista de partit, de país, una candidatura de país. Bàsicament, on les personalitats de la societat civil, amb un prestigi, amb una representació important, quedessin barrejades amb representants dels partits polítics. I no només d'aquestes dues formacions que dèiem, sinó un espectre molt més ampli. Aquesta candidatura de país jo crec que tindria força sentit si es pogués assolir per dues qüestions. Perquè donaria un missatge d'unitat que es reclamava o es reclama des de molts sectors, amb una presència important de personalitats de la societat civil, però també amb una presència importantíssima i fonamental dels partits polítics. Perquè no oblidem que després de les eleccions no només s'ha d'obrir el procés de transició nacional, sinó que s'ha de governar el dia a dia. I per tant aquí no n'hi ha prou només amb una llista tota d'independents o de personalitats. I la tercera opció, que és la que jo crec que és més interessant per tot el que estàvem dient, és precisament que els diferents partits concorreixin sols en aquestes eleccions, això sí, confluint en un punt prou clar, prou explícit, prou contundent, que assenyali que, alguna així com, si comptem amb la majoria parlamentària suficient, el Parlament declararia solemnement l'obertura del procés d'independència i, per tant, aquest seria el llindar. Per què aquestes formacions per separat? Per una qüestió molt senzilla. Fixi's, a Catalunya tenim un gran actiu, que sovint no ens en donem compte, però que en termes comparats és impressionant, que és el del pluralisme polític. Any rere any, o elecció rere elecció al Parlament de Catalunya, no només s'ha mantingut aquest pluralisme, sinó que s'ha eixamplat. Recordem l'entrada de les CUP al Parlament. Escolti, tenim 7 formacions, algunes, per exemple, Convergència i Unió ja són 2, però tenim 7 grans grups presents al Parlament amb moltes sensibilitats. I el procés de transició i de construcció d'un nou estat reclama que aquestes pluralitats, aquests diferents punts de vista, trobin la seva opció per poder plantejar no només l'acord sobre com tirar endavant o sobre tirar endavant el procés, sinó també l'acord sobre, o les seves posicions sobre com ha de ser aquest futur estat. Per tant, resumint, candidatura unitària en el sentit de Convergència-Esquerra jo la descartaria, o almenys jo no l'aconsellaria. Candidatura de país, si es pogués fer incorporant quants més partits millors i societat civil, seria una bona opció, però en tot cas jo crec que el més realista, o el més pràctic, és que conflueixin en un punt clar, nítid i contundent per tirar endavant la independència del país i es presentin per separat. El rendiment electoral d'una opció d'aquestes és molt més elevat. Per tant, la majoria parlamentària seria molt més elevada i molt més fàcilment aconseguible. A nivell internacional, es llegiria igual el resultat d'una llista conjunta unitària a aquesta tercera opció que diu vostè ara, que tots anessin per separat amb un únic punt? Jo és que crec que la clau, efectivament, és aquest punt. O sigui, és a dir, a nivell internacional sumarien tots aquests vots? Sí. Tots els escons se sumarien de tots els partits polítics que anessin amb aquest punt? Clar, si hi ha aquest punt... Per avalar després el que es vulgui declarar? Si és prou clar, és prou explícit i és diàfan en la seva redacció, és perfectament homologable. Però si ens posem en una hipòtesi,
que és la que proposa el president Mas ara mateix, una llista unitària amb Oriol Junqueras. Podrem llegir després les enquestes que Convergència va a la baixa i li està dient un partit que va a l'alça que sacrifiqui el seu lideratge per això. Això seria un altre debat. Però ens posem en la hipòtesi, en el supòsit, que van aquestes dues llistes conjuntes en unes eleccions al Parlament de Catalunya. 85 diputats. Ja li poso una majoria folgada. L'endemà què? Doncs aviam, Com es proclama una DUI, una declaració unilateral d'independència? lo de unilateral, sempre són unilaterals les declaracions d'independència. No hi ha mai ningú que s'adreci a un altre i li digui et declaro independent. Això sempre és unilateral. Per tant, el concepte no fa la cosa en aquest cas. El procés és, tenim aquesta majoria parlamentària, avaluem si realment aquesta majoria parlamentària és prou sòlida, i per exemple 85-90 diputats seria una majoria, jo crec que més que sòlida, òbviament com més gran sigui millor, i el que fa el Parlament es constitueix, i el que fa és una declaració solemne de l'inici del procés de secessió. Això n'hi podem dir declaració d'independència, però aquí hem de diferenciar dos conceptes, la declaració i la proclamació. És a dir, amb la declaració d'independència el que estem fent és enviant un missatge, podríem fer el símil urbi et orbe, a tothom, no només a nosaltres, no només a l'estat espanyol, sinó a la comunitat internacional, dient, escolteu, el mandat democràtic, en aquells termes que dèiem, és clar i evident, obrim el procés de secessió. I, per tant, ens dirigirem al govern de l'estat espanyol per fer-li avinent que comencem la desconnexió. Aquesta desconnexió es pot fer de manera col·laborativa o amb enfrontament. Òbviament, el trajecte és diferent. Però el final és el mateix. El final és la proclamació de la independència, és a dir, la proclamació efectiva de la independència. Un exemple. En el cas d'Escòcia, si el 18 de setembre hagués triomfat l'opció pel sí, el 19-20, hi hagués hagut aquesta declaració solemne del Parlament escocès, del govern escocès, s'hagués obert el procés de negociació entre Escòcia i el Regne Unit, de manera que, si no em falla la memòria, el 26 de març del 2016 s'hagués proclamat la independència. És a dir, des d'aquell moment ja la desconnexió seria absoluta. Però m'està parlant de més d'un any i mig. Això depèn dels casos. Depèn dels casos. Pensi que, per exemple, el nivell de desenvolupament de l'autogovern o de les anomenades estructures d'estat que té Catalunya és molt diferent del d'Escòcia. Per tant, aquí és difícil de fer un paral·lelisme dient oh, és que els d'Escòcia un any i mig i nosaltres aquí potser 2 anys. Miri, potser un any, perquè hi ha bona part de les estructures d'estat que ja estan bastides, que s'han d'acabar de fer. Per exemple, Escòcia mateix tenia un hàndicap important que era l'euro, la decisió sobre l'euro o el manteniment de la lliura esterlina, i per tant aquí també hi ha tot un seguit de normativa europea que ve associada. El cas català, aquest problema no el tenim, per tant, es guanya el temps. El temps en aquest cas és modulable en funció de quines siguin les predisposicions de les dues parts i de l'escenari sobre el que comencin a treballar. M'agradaria, per anar acabant de forma breu, comentar-li alguna de les coses que encara tenim al damunt de la taula. Parlàvem d'una llista unitària amb persones independents, persones de la societat civil, etc. Quan un sent que Romario, el que va ser jugador del Barça, està en una llista a Brasil, un té la sensació des de fora que allò és un parlament de pandereta. Des de fora, perquè Romario devia saber jugar a futbol, m'agradaria saber què en sap de política. Quan es parla d'incloure Josep Guardiola en una llista, un té la sensació que el que vol en una llista és gent ben preparada perquè governin el país i no el millor entrenador del món de futbol, però no de política. Amb aquestes incorporacions, i entenc el gest simbòlic d'incloure una persona com Guardiola, que atrau molt i és un gran líder, si volen, però és el millor entrenador del món, però no ens ha demostrat res per ser en un Parlament. Què estem fent incloent a gent com aquesta i si podem estar desdibuixant o deslluint o aigualint una mica les llistes? I entenc que la ciutadania dirà que no, que Guardiola és un gran líder, però votem polítics, no? Sí, efectivament. Guardiola té un mestratge en el seu camp impressionant i que no el discutirem pas ara. Però hi ha dues coses, estic totalment d'acord amb el que dius, i de fet hi ha dues qüestions a comentar. Una, a hores d'ara jo no he sentit cap nom. Sí que podríem tibar de la rumorologia, però vaja, no hi ha res. I segona qüestió, abans quan comentava precisament aquesta llista de país amb personalitats de la societat,
ràpidament el que deia jo era, no, escolti'm, però aquesta llista està sobretot i fonamentalment composada per membres dels partits, perquè són els que no només han de tirar endavant el procés de secessió, sinó que han de garantir el govern del dia a dia, perquè s'escull un govern també, no ho oblidem, un Parlament que ha de triar, ha de composar un govern. El tema és, aquestes personalitats de la societat civil no necessitem que siguin només valors mediàtics. Necessitem que siguin persones que han estat implicades en tots els esdeveniments, que a més aporten una visibilitat, d'impacte a la societat, però, per exemple, Pep Guardiola, Joan o, no sé, altres personatges, jo crec que primer ni s'hi prestarien, ni, en segon lloc, aportarien res a la feina que s'ha de fer posteriorment. Per tant, jo crec que la llista, en tot cas, s'ha de configurar amb altres criteris. Abans parlava vostè, ANC, Òmnium, que poguessin suggerir. Diumenge passat no suggerien, sinó que exigien eleccions en els propers 3 mesos. Una assemblea de la que no en traurem mèrit, com és l'ANC, però que de les últimes dades que en tenim, que pot voltar els 51.000 socis adherits, d'un cens de 5.400.000 persones. És bo que exigeixin a un govern el que ha de fer? Jo crec que, per sort, estem en un entorn on la llibertat d'expressió és un valor principal. I en aquest cas concret de l'ANC, jo no només ho mesuraria pel nombre d'afiliats, que en tot cas supera el de qualsevol partit polític que hi hagi aquí i pràcticament a la resta de l'estat espanyol, inclús de les democràcies occidentals, els valors d'afiliació són irrisoris, sinó que sobretot prendria com a vara de mesurar la capacitat de mobilització, la capacitat de lideratge social que tenen tant l'Assemblea, especialment, com Òmnium, amb una trajectòria dilatada en el temps, com també, en certa mesura, l'Associació de Municipis per la Independència. Escolti'm, aquests actors, que essencialment han estat mobilitzant al voltant d'1,5 milió, 2 milions de ciutadans, això és un 20% llarg del cens del nostre país, trobi'm una associació que sigui capaç de fer-ho en qualsevol altre entorn, jo crec que estan perfectament legitimades per expressar les seves opinions i les seves voluntats. Quan es planteja el concepte d'exigir la votació, jo crec que és un recurs discursiu també. És a dir, escolti'm, que no ens quedarem de braços creuats davant de la inacció. Votar mai és el problema, aquí estaríem d'acord. N'hi ha que ja vam ser crítics amb el 13 de desembre, on les comarques centrals en van ser protagonistes, quan se'ns demanava que votéssim sí o no la independència de Catalunya. Molts preguntàvem que si votàvem que sí, què estàvem votant? Òbviament, si votàvem que no, ja sabíem què estàvem votant. Vostè que ha sigut una de les persones que més ha treballat, per exemple, en les llistes obertes, una nova llei electoral de Catalunya. A dia d'avui, Catalunya pot fer coses que no necessita aquest nou estat propi i que ja podria estar-les aplicant. Qui m'assegura a mi que, votant que sí a la independència de Catalunya, si continuen havent-hi els mateixos, no continuaran escombrant cap a casa, fent llistes tancades, decidint els diputats en despatxos i faran el que ara poden fer i no estan fent? Vejam, aquesta és una proposta que jo crec que és molt de màxims, molt radical. Bàsicament, amb un canvi d'escenari, i un canvi d'escenari com és el de la secessió i el de la independència de Catalunya, pensi que estem en un escenari on tota la correlació de forces varia, on els actors s'han de reposicionar perquè hi ha moltes coses que s'han de delimitar. Per exemple, durant 34 anys no hem tingut llei electoral i no la tenim encara. En un escenari de Catalunya independent hem de tenir una llei electoral. Per tant, una de les primeres decisions que s'han de prendre és aquesta. Però pot ser com la que tenim ara? No ho crec, perquè tots els actors l'han criticada. Altra cosa és que no hagin arribat a un consens partint des de posicions diferents. La pregunta seria que per què no la tenim ara, la nova llei electoral, podent-la tenir? Doncs bàsicament perquè la majoria que demana l'Estatut de 2/3 parts de 90 diputats és tan alta que hi ha partits que actuen bloquejant-ho. Per tant, escolti, si no és la meva opció o si no s'acosta massa a la meva opció, ho bloquejo i per tant no ho tiro endavant.
Clar, això són coses de la dinàmica política, però fixi's que en un escenari de Catalunya independent hi han decisions que sí o sí s'han de decidir. Jo no conec cap estat del món que utilitzi normativa electoral d'un estat veí, per dir-ho d'alguna manera. Però i amb això tot. I amb això tot. Hem vist com s'ha començat a tirar endavant un procés de creació de l'Agència Tributària de Catalunya, Tributs de Catalunya, amb molts impediments per aconseguir els millors especialistes en comissió de serveis d'una administració, l'estatal, a una altra, l'autonòmica. Han hagut d'abandonar les seves condicions, han hagut de demanar excedència i se'ls ha hagut de fitxar com si estiguéssim parlant inclús d'un mercat futbolístic, perquè són grans cracs de l'organització tributària. Clar, en un escenari d'independència això canvia radicalment, perquè pots dirigir-te directament, no hi ha un conjunt de traves legals, però i amb això, amb tot. El gran actiu d'aquest procés de secessió és la possibilitat única de construir de bell nou un estat. I per tant de fer-lo no només des del punt de vista dels actors polítics, que pensi que en aquest escenari les correlacions de forces s'hauran canviat moltíssim. A les properes plebiscitàries, que espero que siguin, no sé si al gener o al febrer, l'escenari polític canviarà, vaja, com un ou una castanya. Per tant, aquí les possibilitats són molt grans i aquesta és una oportunitat que no podem desaprofitar. Votarem en els propers 3 mesos eleccions? N'estic convençut. En els propers 3 mesos, eleccions plebiscitàries? N'estic convençut. Jo crec que sí, perquè tenim el 9-N, el 10 es faran públics els resultats, segons se'ns ha dit. Jo entenc que només es tracta de veure el president, jo crec que ho té clar, i jo crec que només es tracta de veure quina data és la desitjada. Per tant, imaginem que diguéssim, escolti, el 15 de febrer, el que hem de fer és tirar 54 dies enrere, perquè és el termini legal que hem de seguir, i veure quan es produiria aquesta convocatòria. Però jo entenc que entre gener i febrer, finals de gener i el mes de febrer, serem cridats a les urnes. Li torno a demanar que toqui de peus a terra i que sigui objectiu. On s'imagina Catalunya d'aquí un any? D'aquí un any me l'imagino acabant de perfilar els acords, el repartiment d'actius i passius, la decisió, els processos de construcció d'aquestes estructures d'estat per acabar amb una proclamació d'independència. Josep Maria Reniu, moltes gràcies. Un plaer, com sempre. L'altra cara, amb la col·laboració de Grup Soler.